Benvinguts i benvingudes al Colador, un espai on fem entrevistes i tertúlies per curar-nos de veritat a les vostres pantalles, a les vostres cases i, per què no, als vostres cors. I avui tenim tertúlia. Avui no tenim entrevista, no tenim... tenim una tertúlia que tela, perquè parlarem de 3 sèries, les 3 sèries del moment. Anem a 3 sèries que, no totes han acabat, però gairebé totes han acabat. I avui tenim un ratet bastant llarg per parlar i on vosaltres podreu també comentar, veure cosetes pel xat i que portarem per aquí i comentarem també, val? Així que sense més dilació vaig a presentar-vos a les dues persones que m'acompanyen avui. Tenim en Tita Freda. Hola, Tita Freda. Hola, què tal? Hola. Hola. En Morfeio. Bona tarda, venim a xerrar. I jo mateix, Xandaluz. Bé, primer de tot, us haig de dir, que ja ho diem per aquí al xat, avui és spoilers total. O sigui, si no ho heu vist, em sap greu, però us ho menjareu tots els spoilers, val? Tots. O sigui, avui és per comentar tota la sèrie, perquè si no fem spoilers no podem parlar de certes coses interessants. Així que, com diuen al títol, spoilers a saco. Què tal, com esteu? Ara us he presentat però no us he ni preguntat com esteu. Com esteu? Jo estic molt content d'estar aquí. T'agraeixo molt que m'hagis convidat. Sé que t'he mig obligat, perquè la conversa ha estat hòstia, Xen, parles d'això amb el que a mi m'agrada i no estic aquí? I m'has agafat com el cable i m'has dit, va, vine, tonto. Bueno, he anat molt just amb tot, llavors tampoc ho he pogut organitzar amb tot el temps. I com que el Tita és la meva persona, és el meu comodí, doncs ja està. M'anava a dir persona, t'hi has fixat. Sí, perdó, és que persona no és. Què passa, Tita? Com anem? Jo anava a dir, a veure, jo també en tinc ganes, però veig que no podré parlar gaire. O sigui, m'has portat aquí un expert amb el tema que no callarà ni davall de l'aigua. I tu ets el presentador. O sigui, a veure, jo em quedo aquí, al racó, amagadet, entre els meus llibres, i ja quan acabeu de xerrar, si de cas, jo ja diré alguna cosa. Comencem per Els Anells de Poder, que és la sèrie de Prime Video, que és l'única de les 3 que està doblada al català i un molt bon doblatge, amb alguna excepció, ara comentaré, però molt bon doblatge, la veritat, l'he vista tot en català, menys crec que els 2 últims episodis, perquè volia escoltar-la també en anglès, però el doblatge està molt bé. Bé, Anells de Poder. A veure, hi ha una cosa que crec que hem de tenir una mica clara a l'hora de començar a parlar. Val? Ja estàs posant tirites ja, eh? No, és per marcar una mica el tema, no? O sigui, jo crec que estareu d'acord que no ens hem de cagar en l'adaptació com a adaptació de l'obra, dels llibres i tot això, primer perquè, bueno, comentarem coses, però vull dir que això, que sigui una bona o mala adaptació, és una cosa que ja sabem que molt bona no és, perquè no tenen els drets dels llibres i tal. Perquè no és una adaptació. Perquè no és una adaptació. Llavors, jo crec que l'hem de tractar com a una visió del món d'això, del Senyor dels Anells, en l'època que està, amb algunes coses que sí que s'assemblen a lo que és l'original. Jo no soc tan amable com vosaltres, A mi em sembla una prostitució de la Tierra Mitjana, però directament, Sí, però o com que no? El tema jo crec que jo el que no vull és que ens posem a rajar només d'això. Però una pregunta, és a dir, valorem la sèrie amb si és fidel o no al material original o amb si la sèrie ens ha agradat o no. Perquè es pot fer les dues coses. Clar, si la valores en funció de si s'assembla al material original, evidentment has de dir és una puta merda, no tenen els drets i es nota i s'han tret de la xistera del mag, doncs han tret merda. Però si la valores com a sèrie en si, guanyen molts punts. És a dir, a mi em sembla pitjor encara com a sèrie. No. Sí, ara ho parlarem. Jo soc fan de Tolkien des de molt jovenet, aquesta edició del Silmarillion és més antiga que jo. Jo quan van anunciar la sèrie fa temps que tenia una sèrie de Senyor dels Anells, vaig dir, jo soc ultra fan, per mi és un somni fet realitat poder veure la Terra Mitjana en format sèrie i no hi ha res que m'agradi. Hi havia moltes opcions per jugar aquí. Es podia fer històries de la Tierra Media, igual que té a Star Wars Story, 2 punts, tal.
el que tu no pots fer és jugar a tractar el públic de tonto i a fer el que et doni la gana allà dintre. I segons el que et ve és una història inventada, segons el que et ve és una adaptació, fico a Gandalf per allà, obro Mordor amb una clau de gas perquè s'encengui Mordor. Això no es pot fer, perquè o jugues a la Terra Mitjana o jugues a trepitjar-ho tot. Hòstia, I aquí som Clar, a veure, jo estic en part d'acord pel fet de que, a veure, si vols fer una història basada en la Terra Mitja, doncs fes una història de la Terra Mitja que no tingui res a veure amb el que són esdeveniments molt importants i que, a més, els estàs tractant com pur fanservice. Res més. És correcte. Tita, digues. T'estava corregint. Bueno, bé, perdó, comenta, Tita. Jo crec que el millor és que us vagi també moderant. No, o sigui... jugant amb vosaltres una mica, perquè si no... Torno a insistir en el mateix, és a dir, si la valorem com a sèrie, jo crec que té grans encerts, precisament el que he dit, encendre Mordor, és una de les coses que crec que fa bé la sèrie, és a dir, és una cosa inventada, no està al lore, ningú et diu com allò acaba així, per tant, jo ho faig com me dóna la santa gana i em sembla ben trobat. Lo de la clau pot ser més discutible, però el fet en si està bé. Està ben trobat. El fet que... A veure, un moment. És un exemple, vull dir, no cal centrar-se en això. Ens estem... Sí. El que vull anar una mica en ordre, perquè si no ens anirem saltant com molt dels esdeveniments. Una cosa, el tema dels esdeveniments aquests estranys que estan més o menys semblants a la realitat, diguem-ne, per dir-ho d'alguna forma, ara en parlarem. Jo crec que seria millor parlar de trossos concrets, perquè hi ha alguns que tenen bastant suc, per mi. El que sí que no es pot negar, i no tot ha de ser dolent, la factura tècnica i artística és de 10. De lo millor que s'ha fet, per no dir lo millor que s'ha fet. Té pasta per avorrir, evidentment. Amb això estem molt d'acord, però és que jo hi afegiria altres coses, és a dir... Crec que recordar una entrevista... Anem a acostar posicions, si un cas, però no deixa'm acabar l'argument. Deixa'm acabar l'argument. Sí, però és que van dient no al Morfeu. Bueno, però si ja em sembla bé que digui... Si no està d'acord, que digui que no. A mi em sembla correctíssim. Recordo una entrevista, una mica així per sobre, que els autors de la sèrie es justificaven una mica amb el fet de certes coses que passen al llarg de la primera temporada, perquè buscaven precisament que la gent es passés tots els capítols fent el que diu aquell meme mític de aquest senyor Sauron, aquesta senyora Sauron, aquell d'allà al fons és Sauron, i Sauron està aquí, i està allà, i està allà. Això està fet expressament. I tu, quan veus la sèrie, jo em vaig sentir identificat amb el mem de dir, hòstia, estic tot el puto dia dient que tothom pot ser Sauron. Per tant, han aconseguit perfectament el seu objectiu. Això, és a dir, potser no estàs d'acord amb que hagin de fer això, em sembla bé, però ells buscaven això i això ho han aconseguit. Per tant, és un punt positiu. A mi no em sembla que... Hi ha més coses que ara comentaré, però a mi no em sembla que aquest to de thriller, misteri li pegui bé a una sèrie d'aventures. Per començar, perquè arriba un moment que t'és igual qui és Mordor i qui és Sauron i qui és Gandalf. Però estem parlant de... Tu t'ho vas passar bé? Perquè... No. Jo estava patint perquè jo no em volia creure que jo era això del que estava veient. Clar, jo cada divendres a la tarda estava allà dient això de remuntar perquè això no pot ser així. Però és un problema veure la sèrie amb el llibre al costat. Clar, però no t'ho estaves passant bé, Morfeu, perquè diguem-ne, deies, això no és el que va passar o no és... Tampoc parlo de nivell argumental d'adaptació, No, per això t'ho estic dient. Puc fer un petit speech ara, molt ràpid? Sí, de mitja hora o així. No, res, 2 minuts, perquè vull que m'escolteu. Mira, Amazon fa temps que vol el seu Joc de Trons a Amazon. Ell vol tenir-ho. Ell ho ha provat amb la Roda del Temps, ho ha provat amb el Senyor dels Anells, ho provarà amb Willow. Ell vol fantasiar, perquè sap que això mou masses. Llavors, Amazon vol que aquesta sèrie, amb tota la pasta que tingui, que té Amazon, vol que aquesta sèrie la vegi tothom, ¿vale? Perquè una sèrie la vegi tothom hi ha 2 maneres. Una, o ser molt bona, o segona, ser per tots els públics. Com molt bona no pot ser perquè estàs començant, has d'arribar a tots els públics. Aquesta sèrie Amazon vol que la vegi el nen petit, el nen gran, la papa, el mama, el tiet i l'avi. Com pots fer que una sèrie... Què té en comú l'avi amb el nen, que els dos estan al sofà veient el Senyor dels Anells? Els clixés, els tòpics.
Els tòpics es diuen tòpics perquè funcionen. Vale? I els tòpics s'han mogut tota la vida de les sèries i tota la vida de les pel·lícules. Què és el tòpic? El bo, el dolent. Puc intervindre un moment? I tant. Tolkien és una col·lecció de tòpics. Sí, però és que Tolkien fa 100 anys que va escriure. El problema és una obra basada en Tolkien. El problema és tirar de tòpics al 2022 tal com està la sèrie. No. O sigui, vols que sigui fidel a l'original? Ha de tirar de tòpics? No parlo d'això. Ara parlo de qualitat com a ser, no d'adaptació. Bueno, vinga, endavant. Total, tòpic és això. El dolent que sembla que està mort però no està mort. L'heroi que apareix a l'últim moment quan sembla que tot està perdut. Tòpics que el que fan és que la sèrie arribi al 2022 amb el nivell excel·lent, que és l'edat d'or de les sèries, fa que la qualitat d'una sèrie arriba on arriba. Sí, pot ser molt bona, però a base de tòpics arribes fins on arribes. No arribaràs mai a l'excel·lència. Per què? Perquè tens a l'altre costat HBO, per exemple, ho poso com a exemple no perquè sigui del senyor del Joc de Trons, una gent que sap a lo que juga, sap quina és la seva audiència i li és igual no juntar al sofà el nen i l'avi. Encara que junti només els adults, ja li va bé. Llavors, tu has vist una escena de sexe, el Senyor dels Anells? Tu has vist una decapitació? Tu has vist unes tetes? No, perquè Amazon vol que tota la família es senti allà. I quan vols arribar a tothom, et quedes a mitges si no ets molt bo. I en aquest cas, no ho ets. Perdona, però la meva forma de definir HBO és popes i algo. O sigui, el que tu tenies tetes i algo, ¿vale? I vampirs, i castells, i dracs... No volia dir això, són les seves sèries. És a dir, no sé si vols això tot arreu. Volia dir que Amazon no té... O sigui, HBO no té per què tallar-se amb res. Pot fer el que vulgui, el que proposin, perquè no està limitat a una audiència concreta. Està limitat als seus subscriptors que estan allà perquè saben els que els agrada. En tot cas... adultes. En tot cas, la sèrie no està ben triada, no està ben feta, és un desastre estructuralment. L'últim capítol és una mostra de com no fer un desenllaç d'una temporada. Quan sembla que desvetlles qui és el dolent, talles i te'n vas a los pelosos un altre cop, perquè estàs tractant a l'espectador de tonto. Le voy a dar miguitas para que dude. No, està molt clar qui és Sauron des del primer moment. Però tu, això és el típic guió de novato, i sempre ho dic, que sobre el paper queda molt guai, però quan ho poses a la pantalla estàs tractant l'espectador de tontos. I no és tan tonto l'espectador. Sap qui és Sauron des de que aquell tio que fa els anells diu una frase i la gara diràs que és sospitant, no allarguis més aquest misteri. Ja està. No te'n vagis després a una altra escena com dient ui, he dejado el espectador medio loco. No funciona. No són tan tontos, vull dir. I com aquestes té 40.000. L'escena aquesta de la lluita al poble entre els orcs i els humans, no sé què, que quan acaba la lluita treuen les màscares dels orcs i resulta que són els companys humans. Això és de típic de guionista de primer, que dius, uah, això és del paper, es deixarà el públic destrossat. Després ho veus a la sèrie i com no està ben portada abans, a la gent li és igual. Li és igual que s'hagin carregat els paisans. Si no tenen cap tipus de carisma, no estan ben construïts els personatges. Per això, jo ja no parlo de la clau de pas per obrir Mordor, ni de que Gandalf han de ficar Gandalf perquè fan service total, sinó ja parlo del nivell de sèrie, de mala construcció de personatges, de ritme, de desenllaç... Mal, todo mal. Vale. Ara et freno que foto aquí un monòleg. No estem d'acord. Ha estat interessant, o almenys. Jo estic d'acord en part, val? A veure, no volíeu... Aquí se'ns deia pel xat que volien allà sang i tot això. Una mica n'hi ha, vale? Jo estic fent com de moderador guai. Jo sóc el polibó. No, a veure, jo crec que... O sigui, això que has dit, Morfeio, jo sí que crec que està plena de tòpics i la majoria de tòpics van al fanservice total, val? O sigui, per mi és la sèrie fanservice ai, mira, això és del Senyor dels Anells, no? El rotllo, saps? Vull dir, això és del Senyor dels Anells. Perquè consideres l'espectador tan tonto que creus que no la veuràs si no fiques un Gandalf de pel mig. És que és així de trist. I estem... Espera, Morfeio. De totes maneres, deixa'm acabar. Bueno, digues. acabo la frase, us recordo que tot i això, tot el que el Morfeu pot tindre part de raó, és a dir, jo no li dic que no tingui raó en moltes de les coses que diu. Jo ho dic sobretot des de la tristesa de que m'agradaria que fos però com a persona a qui li agrada els llibres i a qui s'ha llegit tots els llibres tot i no saber-se'ls de memòria, hòstia, jo estic molt content de que aquesta sèrie s'hagi atrevit amb puntetes i amb petits detallets i tal, anar deixant anar coses, lore profund, que a vegades referències molt xungues de coses que estan allà perdudes al mig del no-res, perquè segurament no poden fer gran cosa més. El tema dels drets l'hem de tindre en compte, és a dir, és
potser tens raó, no havien d'haver fet la sèrie perquè no la podien fer bé. Però ja que l'han fet, és a dir, hi ha algunes referències que em semblen curioses que hagin deixat anar caient per allà, no? Llavors hi ha altres coses que evidentment estan fetes com el cul, però igual que en aquesta sèrie, a moltes altres. Hi ha algunes d'elles d'HBO. És a dir, jo, per exemple, no he acabat de veure Joc de Trons. Normal. No l'he acabat, no perquè no m'agradés, sinó perquè vull veure la versió original primer, digue'm, idiota. No, però la sèrie de Joc de Trons fot unes cagades i unes coses de primer de guionista, que tothom som guionistes a la nostra vida, però fot unes cagades bastant impressionants i coses que no s'entenen. I aquesta sèrie ho fa, i ho fa una altra, al final repeteixen moltes maneres de fer com a esquemes que ja tenen, no? Si fos Hollywood te diria esquemes de Hollywood, no? Doncs és una mica més o menys el mateix. Acaben repetint els problemes amb moltes sèries, no és exclusiu d'aquesta. No, això no la fa millor, però no és exclusiu d'aquesta. Evidentment està tot inventat. Vull dir, aquest món de les sèries i les pel·lis. A veure, jo crec que... A veure, la sèrie, per mi, tampoc no és una bona sèrie en molts aspectes. Sobretot això, jo sempre he tingut la sensació tota l'estona que hi havia massa coses excessivament forçades. Val? O sigui, el tema del Sauron, mira... A mi el que m'emprenya és que el Sauron sempre sigui el recurs, no? Vull dir, ja sé que és d'això, però podrien haver tirat cap a, jo què sé, la guerra d'abans, la guerra que vas fer abans, doncs m'hauria interessat més que el Sauron. No tenen prous diners per fer l'anterior. Bueno, doncs això ja no ho sé. Això i ho parlarem després amb Andor, igual que l'univers de Star Wars, la Terra Mitjana és molt rica i molt àmplia, i caben 1000 històries a dins, que no has d'anar tirant i trepitjant personatges que estan canonitzats i són sagrats. Però que aquí estem jugant amb això ja no estic d'acord. El fandom del Senyor dels Anells... Els personatges no són sagrats. Per mi... A mi l'únic problema, per exemple, de la Galadriel, perquè la Galadriel què dius, Tita? Ja m'estàs corregint. No, dic Galadriel. Vale, Galadriel. A mi els dos primers episodis de Els Anells de Poder em van agradar molt. Vale? Em van agradar molt. Tot i que hi ha coses que no. Val? Llavors, a mi el meu problema... no és la Galadriel guerrera, aquest no és el meu problema. No, en absolut. A mi em sembla perfecte i em sembla... A mi el que vulguin forçar-la com a guerrera. Per exemple, el primer que passa que diguem que et demostra que és una bona guerrera és el del troll aquell que se'l carrega, que sembla allà al Cirque du Soleil, una mica. Bueno, fill meu, venim de Legolas. Sí, clar. És que ho fan expressament. Però és que el Legolas també estava malament. Xen, jo com a fans, jo sé que Galadriel no és una guerrera, és una maga. No, però sí que ho era... No em queixaré d'això, fixa't. Però la Galadriel sí que era la comandant d'exèrcit, o sigui... Però és que no em surt la paraula. Sí, però... Una hechicera. És una sàvia, en realitat. És una sàvia, però al final els elfs, al cinema, ens han pintat molt com guerrers. Llavors, o sigui, que hagin reforçat això m'està bé. El que no m'està bé és que intentin forçar-ho, vale? Intentin com dir, ei, que és guerrera, Vull dir que la tia en sap, No sigui una forma natural, vale? No sigui una forma... Clar, és que això és molt de... És un altre esquema d'aquests que repeteixen molt. Ja, però bueno, és un esquema dolent. O sigui, jo em queixaria més aviat del caràcter, a vegades. Sí, això... La fan impacient. Ara anava amb això. Un ésser que té 60.000 anys de vida... Ara anava amb això. És impacient. Perquè això, el tema de que sigui així, doncs, a mi em treu de la història, vale? Perquè no m'ho crec. Llavors, el tema de la Galadriel estic sempre emprenyada i impacient, és una cosa que... O sigui, també em treu, perquè no té matisos. Galadriel no té matisos. Els únics matisos que té són els 2 últims episodis. Vale? No té matisos ni coherència. Però fixa't que això el perdonaré. La sèrie està pensada per tenir 5 o 6 temporades i jo penso que el guionista, el cap del guionista, vol fer una transició fins al que és Galadriel de la pel·li. Sí. Tu puc comprar, si eres una taradeta i d'aquí a 4 temporades és la Galadriel de les pel·lis, bueno, doncs deixem-la. A mi no és això el que em molesta. Jo crec que en aquesta primera temporada està obsessionada amb Sauron. Vale? I han volgut deixar molt clar que està obsessionada amb Sauron. Han volgut deixar massa clar. Vale? Massa clar. Perquè llavors el personatge... Deixa'm acabar. El personatge...
El personatge, a mi, jo no dubto del treball actoral de l'actriu, perquè ho fa bé. El problema és que jo crec que en tema de guió o en tema de direcció li han focalitzat molt en això. Val? Llavors, el problema és que en qualsevol situació, fins cap al final, ella és un personatge totalment pla. Només té una actuació. Només té algo. Com tots. Algo. Sí, però jo dic, estic parlant en concret de Gladiator. Només té una forma d'actuar, que és estar emprenyada impacient. Val? Llavors, i l'únic moment en què diuen va, anem a deixar-li que tingui alguna emoció és quan puja al puto cavall i somriu, somriu d'una forma que jo vaig tenir malsons amb aquell somriure, perquè és forçadíssim. A més, es nota que és forçat. No, jo crec que és al revés, és a dir, és tan natural que no te'l creus. És a dir, és aquella senyora fent de senyora. És una elfa. Però també és això, no? El contrast, no? Perquè tens tot el rato que està enforronyada allà, això, i de cop fa una cosa de persona normal i somriu. Sí, potser és això. Si aquell gest el fes un hobbit, tu et creuries, perquè els hobbits ja són d'expressar molt amb la gang. És un elf que està allà com un nen petit xupant una caramel, no? És molt estrany. De totes maneres, hi ha un detall del que deies que em sembla... En un moment... És a dir, no em sembla negatiu, perquè a la mateixa sèrie ho aprofiten i ho fan servir, que és el fet de dir qui realment ha donat força a Sauron és la mateixa Galadriel amb l'obsessió per Sauron. També. Amb la qual que es passi tots els putos 10 capítols obsessionada amb Sauron, dins del que et vol explicar la sèrie, té coherència. És a dir, ella mateixa, amb aquest cap quadrat que té de hòstia, Sauron, que el veu per tot arreu, ha acabat provocant que Sauron apareix. M'estan forçant una cosa que jo ja tinc clara. No me la forcis més, val? Intenta que tingui més matisos al personatge, intenta que parli de coses que li preocupen, coses que el fan sentir trista, no sé, saps? O sigui, parla de coses. Hi ha un moment en què parla del seu marit. Marit que ha desaparegut. Ui. Has anat a tocar lo pitjor de la sèrie. Clar, és que el seu marit, que jo en tinc entès, que en principi en els llibres està en aquesta època, en principi està amb ell, o sigui, està casat amb ell i segueix amb ell. Això no hi ha cap problema que en aquest cas digui, mira, s'han separat. No passa res. Però hi ha un moment concret que diu que parla allà sota d'una cosa que recorda una mica el moment dels Senyor dels Anells dels... no em surten. Cony, els cavallers aquests de Sauron, cony. Em surten ara el nom. Els Nazgûl. Els Nazgûl, que en realitat no és el mateix, no és el mateix, però recorda un moment aquell que estan amagats a sota els hobbits i passen els Nazgûl per darrere, per dalt, però pitjor fet, està clar. Però aquell moment que estan allà, que en principi és un moment que està parlant així els dos, i hi ha una mica de sentiment, parla del seu marit. Però l'emoció que li dona a parlar del seu marit, que representa que no sap on és l'emoció que tindria jo si ara mateix agafés una patata i la comencés a pelar. Val? És aquesta l'emoció que té. Llavors, aprofita aquests moments per donar-li una mica més de profunditat al personatge, que es noti una mica més que no està... que també, no sé, que pensa en altres coses, saps? Vull dir, no sé. És que em molesta molt això, tio. Em molesta molt això. Això passa amb molts personatges. Si esteu buscant el personatge amb matisos, el personatge complex, el personatge raro, no és la vostra sèrie perquè és el que... Però per això et dic... Torno a les pis d'abans. És una sèrie perquè el nen ho entengui, l'avi ho entengui... Però és que no busqueu. Ho podrien haver fet sense marxar d'això. O sigui, jo trobo que és un personatge mal escrit o mal dirigit, perquè, a veure, pot estar ben escrit i que el director... El bo és bo, el dolent és dolent. Punt. Però és que això és Tolkien 100%. Que sí. Però és que em sap greu, és que estem al 2022, no val tot bueno, a la tele. Però tu estàs... O sigui, és que hi ha una contradicció aquí. Però tu vols una sèrie 100% fidel al que va escriure aquest home i al mateix temps vols que no sigui 100% fidel, perquè si és 100% fidel, els bons seran molt bons, els dolents seran molt dolents... No, però és que jo no estic parlant... Jo ja està, ho torno a dir, que no vull una sèrie fidel al Silmarillion, és que no la vull. Vull una sèrie bona. El 2022, a l'època dorada de les sèries. Llavors, a mi no em val una sèrie plena de tòpics i de clichés per molt factura tècnica que tingui. O sigui, vull dir, si la sèrie final es tracta d'haver càrregues de cavallers a càmera lenta, volant les capes,
i aquest és el moment cumbre de la sèrie, jo em poso l'Elden Ring. Vaig a jugar a la consola, em dic en sèrio, perquè a mi això, el 2000, hem vist tots massa pel·lis bones i massa sèries bones com perquè això ens enganxi d'una sèrie. A veure, jo crec que la majoria de gent a la sèrie li ha semblat que et dona molt de desitjar, alguns que dona molt de desitjar, alguns molt dolenta, i altres els ha agradat molt, vale? I ara diré una coseta. Hi ha de tot, però... Si aquesta sèrie es digués Les Cròniques de la Piedra Negra, estaríem parlant de cancel·lació de segona temporada. Sense cap mena de dubte, perquè el nom pesa molt, i la pasta encara més. Jo també... Però aquesta sèrie no té llarga durada si es digués d'una altra manera. Jo també crec que és això, que ja està pagada aquesta sèrie, diguem-ne. Es podria dir que ja està pagada, perquè 5 temporades... Bueno, a veure, diuen que la segona temporada volen... Bueno, que volen ser una mica més fidels. Això ho han dit. No sé si ho consideren. Que no és el problema. Mira, jo crec... Bueno, és un problema amb el sentit de que passa una mica, jo crec, com amb Joc de Trons. Al moment en què t'has de treure del barret el guió, que no tens una base on assentar-te. O sigui, les millors coses de la sèrie segurament siguin aquelles que estan basades directament amb el que va escriure aquell home, que per això en sap. Igual que Martin, que és guionista de televisió, sap fer bons arguments, no? Aquí deu passar exactament el mateix. És a dir, quan no tens una base sòlida on agafar-te, comences a inventar-te històries que potser són secundàries, no tenen res a veure. El tema del que deies tu abans del Gandalf, no? I fot-lo Gandalf per aquí. És molt complicat. Jo entenc que el repte és enorme i la responsabilitat és gran, i llavors potser la decisió era no tocar. Fer-la d'una altra manera, si la ben senzill. Si tots volem veure elfs lluitant contra orcs. A veure, jo crec que si haguessin fet això, jo crec que podrien... És que tenint... O sigui, hi ha una cosa, i ho estava parlant amb el meu germà l'altre dia, que tenint tanta llibertat, perquè al final tens molta llibertat, perquè et bases... Pots agafar el que vulguis, perquè com que la meitat serà inventat, doncs, bueno, no importa, no? I aquí ens repetim a Andor, i després parlarem. Podrien haver fet alguna cosa una mica més elaborada argumentalment, una mica més... Perquè, clar, si vols ser Tolkien, sigues Tolkien, però no pots ser Tolkien si t'estàs inventant la meitat, perquè ho faran... A no ser que escriguis com Tolkien, els guionistes, serà complicat, això que deies, no?, de Tita Freda, de que si no tens el guió de base... Deixeu-me anomenar el bo del Celeborn, o Celeborn, digueu-li com vulgueu, que és el marit de la Galadriel. Ho dic perquè tampoc hem dit el nom i el pobre està oblidat. Celeborn, en els nostres... El racó del... moment... Abans me llegia una mica per sobre. Celeborn, si s'estàs mirant, una salutació. Me llegia una mica per sobre. Estem amb tu, Me llegia per sobre. Pobre, quina dona, tio. M'estava llegint per sobre els comptes inacabats, l'apartat que comença a parlar de Galadriel i Celeborn, i no és un personatge menor pel seu parentesc amb alguns personatges molt importants, però a més perquè dona a entendre que la Galadriel, quan va a la Terra Mitjana, ja se'l troba allà. És a dir, un personatge que és antic, perquè m'entengueu. Sí. Bueno, igual que ella és antiga, també, vull dir... Encara més. Aquí sembla que no tingui... Fins i tot és més antic. El problema és que no sembla que tingui idea de res, però bueno, ho podem interpretar com que no és tan antiga perquè s'ho han inventat, però bueno. Vaig a fer un últim d'això, sobre tot aquest tema d'això, i passem a dir... M'agradaria comentar moments concrets, val? Ja hem parlat una mica en general i tot això. Les posicions han quedat clares. Vull parlar de coses concretes. Un moment, Xana, abans que facis això, crec que les posicions potser no han quedat tan clares. Quina nota li poseu a les notes no és maco posar notes. No, ho dic perquè potser us penseu que jo li poso un 10. Per mi és un... No crec. Un 7. Saps? Vull dir, hi ha moltes coses que tampoc no preferiria que les haguessin fet d'una altra manera. Jo li poso un 5 pelat. Jo li poso un 5 pelat. Oportunitat perduda, llàstima, un 2. No, és que jo crec que la sèrie potser no ha començat de la millor manera possible, però jo vull més sèrie. És a dir, jo tinc ganes de veure coses. A veure, jo realment m'importa bastant poc més sèrie, però si la fan... Perquè m'ha costat posar-me a veure els episodis. M'ha costat. Ja la parlarem de la bona. Però... Espera, no avancem esdeveniments. No, perquè ha dit que no et costava veure-les, altres al revés. Jo volia que fos dilluns. Bueno, ara no. Això encara no. Aquests 2 dies hem tingut problemes, perquè dilluns, dimarts, dimecres, dijous, divendres, dissabte, diumenge, tots els dies sortia una cosa diferent. Era per fer paral·lelisme. Va, deixeu-me acabar, que si no... Acaba, que és el teu programa. No, ja sé.
Efectivament. Tots esteu sota el meu... hòstia, Yugo. No em surt en català ara. Abraç. No. Tampoc. Jou, sota les meves arrels dictatorials. Potser m'ho ha inventat, també t'ho dic. No, a veure, simplement volia comentar que el tema... O sigui, jo el que dic molt... El tema de fanservice, que per mi és fanservice la sèrie, per cosa com aquesta, el senyor marit de la Galadriel... Sí, fem igual que fan els diaris, el marit de la Galadriel, ¿vale? Fem-la... No direm el seu nom, direm el marit de la Galadriel. D'acord. És que si no, és que el diré malament cada vegada que el digui, ¿vale? El nom, llavors... Sembla molt al Celeborn. Sí, el Celebrimbor. O així. És que clar, per què parles en aquell moment? És igual, treu, no ho diguis. O sigui, és que no importa a ningú. Però segurament te l'han tirat per allà perquè el trauran. Bueno, però és que ho treui. És a dir, és la típica... No sé com això ho explicava Martin, em sembla. És la típica espasa penjada de la paret que si mai l'has de fer servir sempre pots dir no, si aquesta espasa ja sortia a l'episodi 3. Però no sé, doneu-li una mica a l'escena una mica de gràcia, no? Ei, no, que el meu marit... està... No en saben més. Bueno, a veure, jo volia... Primer una cosa. Tenim... moltes coses juntes, que és també és un problema per mi de la sèrie. Moltes coses al mateix temps. Vale? Tenim a Galadriel amb la seva obsessió amb Sauron. Tenim els Peupilosos, m'encanta en català com sona, la veritat. Peupilosos que només serveixen per que arribi el meteorit i tractar aquell senyor. I la relació de és que els noms se me'n van, el Durin i el... Cony. Elrond. És que jo amb els noms som molt dolent, ja tindré aquests problemes tot el rato. Durin i Elrond, que allò, més que una amistat, sembla una relació de parella. Allò saps per què està fet, no? Sí, home. I tenim la part del senyor Nan, que es vol zumbar la senyora... La senyora Vilatana. Home... Espera. No recordo quina trama és. És un elf, és dit Nan. Ai, Nan, elf. Veieu que se'm creu els cames, el nom del personatge no el recordo. I aquella trama, que és la trama dels... Perdó. Avui tinc un problema bastant important dient els noms de les coses. Pues espera que arriba l'altre. Dels orcs, val? O sigui, és la trama dels orcs, per dir-ho d'alguna forma. La trama dels orcs, la trama dels Peupilosos, la trama de Galadriel. Que la trama de Galadriel és la trama de... Arondir. Espera, no. La trama està lligada a la trama de... No diré bé, però no ho diré bé expressament, d'Olbram, de Kellogg's, que sempre que sento el nom em sona al pot de Kellogg's, tio, no sé, i que és, que sabeu que és Sauron, i el Gandalf, vale, que està amb els Peupilosos. Spoiler. Ui, encara no ho sabem, Recordeu... Recordeu que tot és spoiler. Oficialment encara no t'han dit. Recordeu que diu el títol spoiler. Si algú entra i no sap, recordeu que hi ha spoilers. Però t'ho dic perquè oficialment no t'ho han dit encara. Bueno, però... Necessiten que sigui. No ho faran. Espera, però si fossin uns fills de puta, demà te treuen un capítol extra i et diuen no, ara es diu Saruman. Però no ho són. Me cago en la mare que us va parir. Però una cosa que, abans de continuar amb això, jo això que dèieu de que tothom sabia, jo no tenia ni putíssima idea. A veure, també cal dir que no volia creure-m'ho, algunes coses. Era Gandalf? No, però et van tirar tantes pistes. És a dir, mira, el que deies abans dels Peupilosos, que és dir, no serveixen per a res. Jo no hi estic d'acord. El Morfeu anava dient que no. No sé si perquè pensa el mateix que jo o per alguna altra cosa, però precisament els Peupilosos... quan diu que no, vol dir que... Merda. No, trama totalment prescindible. No, però jo crec que compleixen la funció de... Clar, però és que compleixen una funció... De pista per l'espectador. El que deies abans de que ens tracten una mica de tontos, jo crec que els han posat perquè no tinguis dubtes de qui és aquell senyor. És a dir, quin mag té relació amb les coses. Però és que el tema és aquest, que hi ha 1000 maneres de fer les coses i la trama dels Peupilosos, els pobres, mira que estan ben dissenyats i construïts i tot el tema d'això. No aporten res. Però és que, a més a més, hi ha... Sí, però podien haver-los
aprofundim més en certes coses. L'únic que aprofundeixen és que no deixem a ningú enrere i el primer que fan és deixar... Bueno, no deixem ningú enrere si no et quedes enrere, perquè el primer que fan és deixar... Clar, per això, que és el rotllo de Jo tios. torno a la meva un altre cop i aquesta sèrie és tan curada, amb trames tan diferents i tan contrastades, has de ser molt bon guionista perquè funcioni. Al final el que passa és que se't queden descompensades i quan fas canvi d'una a l'altra perds l'interès per la sèrie. O sigui, jo a vegades estava veient la trama dels orcs, que a mi no m'agradava, però era la millor, entre cometes, o la saga de Númenor, i quan em tallaven els pilosos, jo deia, i em sabia mal, no, tio, això no. I això és inconcebible, una sèrie d'una hora. És la part més avorrida. És inconcebible que a mi hi ha trames que m'avorreixin i trames que... Bueno, vull dir, perquè és com un... Bueno, és com un... Tallen el rotllo, tio. Sí, o sigui... A veure, el tema de passar de diferents trames i tal... Està bé, s'ha fet sempre i tal. Si estan ben portades, sí. Passa que no 4 trames allà, vull dir, o sigui, que clar, no pots estar-te, o sigui, no pots identificar-te bé en cap d'elles, o sigui... No, perquè sempre hi haurà alguna que serà millor que una altra, està claríssim. Sí, però o sigui, això que te les fiquen massa... O sigui, et despista massa. Et despista en el sentit argumental. No et fa entrar. A mi em treia. A veure, si no sou capaços de seguir 3 trames diferents, també és que no tenen res a aportar aquestes trames, precisament. Això és una altra cosa. Jo ho he discutit també amb algú que estava aquí al xat i comentaven, no és la meva opinió, comentaven que la trama, en aquest cas del Gandalf, està separada de tota la resta, no té cap relació. La treus i la sèrie és la mateixa. I la meva opinió era que tranquils, que ja ho faran. Que potser hem perdut una temporada, sí, però tranquils, que ja s'uniran. Estem d'acord, Tita. Sí, estem d'acord, Tita. Aquesta cosa de... Hem fet una temporada, però no, tot això ja passarà. Em sembla molt bé, sí. És que això només ho pot fer Amazon en pasta, però em sembla molt bé. Bueno, però la sèrie és seva i la fan, saps? Si vol gastar diners que els perdran, doncs que els perdin. A mi em sembla molt bé això, si omples de coses interessants aquest camí, no? Vull dir, al final, si fas un camí i dius, vale, no, si t'estàs caminant 5 hores... Per exemple, el tema del Senyor dels Anells, les pel·lícules, i el llibre, no? Però tinc més clara tota d'això de les pel·lícules, en el tema de que van caminant els hobbits, val? És caminar. Van d'un punt A a un punt B, val? Però van passant coses, i coses que, a més, et defineixen els personatges, et defineixen la seva forma de ser, la seva forma d'afrontar les coses, els fan evolucionar, entens millor certes coses, entens millor la seva amistat per tot el que passa, els separen en alguns moments i és rotllo, hòstia. Però aquí, els peupilosos, des del primer moment, la noia aquella és la noia que vol salvar el del meteorit, és la noia que vol salvar tothom, és la noia, té una personalitat com molt clara que no evoluciona en cap moment en tot i l'amiga també no evoluciona en cap moment, i cap dels personatges evoluciona en cap moment. El jefe de la tribu és el típic grunyon, però que no és tan dolent, luego. Bueno, i espera. És un puto clitxé. Són tòpics amb els peus peluts. Clar. A veure, però una cosa... Sí que evolucionen, no fotem. No evolucionen. Déu, torna't a mirar la sèrie, fill meu. Evolucionen molt poc. Hòstia puta, passen de no voler res amb aquell home a anar-la a buscar i salvar-lo. És una petita evolució, fill meu. El clitxé més gran. Això és una evolució de trama. Però evolucionen? Ho fan de forma clitxé? Sí. Això és una evolució de trama, no de personatge. Vull dir, és diferent. No, home, però el personatge canvia de parer. Mira si tracten malament la majoria de personatges, que, o sigui, el senyor aquest que dieu, que la palma en un moment, la palma està allà, mirem la lluna, mirem les estrelles, i, o sigui, no el deixes ni morir. Vull dir, passes tu has vist el cadàver? No. No està mort. Bueno, pot ser. Però a veure, passes una escena que la gent molt plorant no està plorant el senyor aquell. O sigui, està a les seves coses. Estan dient, hòstia... Perquè no en saben. Hòstia, que ha mort. I estan... Qualsevol
personatge estaria 3 dies plorant aquest senyor, tio. Al cap dels guionistes, aquesta és l'escena més bonica de la història de la sèrie, t'ho dic en sèrio, però com no està ben plasmada, com no està ben feta, da igual. Si a l'últim capítol maten a tots els pilosos, aquella gent rara, els elfos aquests que estan buscant a Sauron, si prenen a tots els pilosos, a tu t'és igual, és que t'és igual. I això és de no treballar bé els personatges. Jo, per mi, els guionistes, jo el problema que perquè veig... una altra sèrie que no vull nombrar, que parlarem després, quan mor un personatge, rebenta internet, i ho sabeu perfectament. I ha passat molts cops. Ja ho parlarem. Però això no és casualitat, no és màgia, això no és una vareta, és fer bé, és treballar bé. Teniu un problema de sentiments, Bueno, perquè jo tinc... No fotem, mates a la meitat de la tribu dels pilosos no passa res, però si mates a la prota, hòstia, una mica de greu te sabrà, hòstia. Valtres perquè no teniu sentiments, però, som gent freda. Hòstia, la gent que té una mica d'apreci per aquesta gent, doncs mira, almenys amb ella sí, a l'altre m'és igual, però... si maten a les 3 padrines aquelles que estaven tot el dia tocant els ous, m'és igual, però... Les tracines. No. Exacte. A veure, jo el... A veure, tampoc vull estar-me aquí rebossant en la merda de no anirem a cada cosa que ha passat a la sèrie per d'això. No. Però sí que clar, o sigui, jo el que veig és que els moments moments importants, vale? Moltes vegades per mi és rotllo, no me'ls crec. És que és aquest el problema per mi de la sèrie, que els moments importants no me'ls crec. És que no estan... però no me'ls crec perquè argumentalment puguin ser... No, argumentalment perfecte, vull dir, argumentalment em pot quadrar. El que passa que jo és que crec que és un problema de direcció més que de guió. Val? Crec que és un problema de direcció, perquè la direcció és la que marca una mica els tempos, marca quan, saps, el temps que t'estàs en una cosa, l'emoció i tal. O sigui, jo crec que és un problema de direcció que els moments importants... De les dues coses, sí. És com... Val? O sigui, i el moment que en principi és més... que és més impactant de la sèrie, que és el volcà, per mi jo crec que és el moment en què canvia una mica la sèrie i te la fa una mica més interessant, perquè ha passat alguna gros i llavors han d'emocionar-se. Però és que no hi ha més remei. Han de jugar una mica amb els seus sentiments perquè passi alguna cosa, no? No hi ha més remei. Som al capítol 6 i n'hi ha 8. Ja, tio, però... comences a ficar xitxa o quedes amb la gent remant a Númenor. Estem parlant d'episodis d'una hora. El problema és que el 6 acaba així i el 7 torna a ser avorrit. Que això és d'inútil. O sigui, el tens a la gent... Fins i tot a mi em va agradar, Quan es seu el tio allà i li diu, ¿dónde estamos? I surt allà el tio seu i calla i surt a la pantalla. Mira, surt Mordor. Per mi és un problema. A mi em va agradar molt aquest... Per mi és un problema. Per mi és un problema, i és el problema de la sèrie. Et diu les coses, o sigui, massa. El tema és que... Però segurament perquè no volen perdre temps. Però no saps... No, però aquell senyor que diu... No diu res... Quants d'aquí Mostra el volcà. Al món del destí. Quants sabíeu d'aquí? Home, tothom que hagi vist El Senyor dels Anells o hagi llegit El Senyor dels Anells sap que allò és el món del destí. Però tu sabies que era el món del destí abans d'explotar? No, però quan explota ja dius... vale. Perquè no hi ha cap altre volcà sota El Senyor dels Anells. Però la sèrie està fart de dir-te que allò és Mordor, però a tu t'és tan igual... Però per què? És que no te n'adones. Evidentment que allò és el món del destí des del capítol 2, però tu no te n'adones, perquè no està ben fet, no està ben construïda aquesta escena al final. Però és que per mi això és la definició de tot. Tu fas això... Estem discutint i estem dient el mateix. El senyor aquest, el moment en què li diu això i no diu res, és genial, perquè dius, bé, hi ha una cosa que no t'ha estat dient. Es veu el volcà i surt amb unes lletres que War Art, una mica, et diu no sé què... Terres del Sur, les tatxes, i surt Mordor. Per què em fiques Mordor? O sigui, no està prou clar. Per què em fiques unes lletres allà? Bueno, però això, mira... Això és el que deia abans el Morfeu. Per mi és el problema. L'estava veient el nen i l'estava veient l'ara. Per mi és aquest problema. Perquè tothom que no ho entès pensa que és una sèrie americana. Clar, però és que per mi aquest és el problema i aquest lletrero per mi el defineix tot. Però és una sèrie americana, els hi has de dir que és Mordor. Si no els hi dius, no ho sabran. Ja, però és que a més a més... Jo tinc amics que no es van adonar que era Mordor fins al cartell. Tio. Bueno, no. Pot ser. És que no tens per què ser esperant Tolkien. La gent, hi ha gent que no... Hi ha gent que l'únic que sap de Tolkien... profunditat, sinó que no sap res. Ja, però
però Hi a ha gent que veure... l'únic que sap de Tolkien és les pel·lis del Senyor dels Anells. Ah, però Sí, és que la però pel·li del que les Senyor ha dels Anells vist en té i no prou. se'n recorda, tampoc. Clar, que clar, és però Mordor. bueno... Ningú ha vist el món del destí apagat, tampoc. Però bueno, després... Ara sí. Ara sí. És igual. O sigui, el tema és aquest. I és curiós perquè després d'aquell moment, en cap moment havia aparegut el nom darrer amb lletres així. Sí, sí, No. sí, havia aparegut. Sí, Sí? cada vegada que anaven a Númenor, o almenys al principi, Sí? t'hi posava allà Númenor. doncs mira- Quan mira anaven a les Terres del Sud, Vaig tardar te mostraven el mapa i posaven les Terres del Res, Sud. Així Ja us canvia. dic, I perquè no sembli que jo sóc el que sóc. Tècnicament impecable. Númenor és un somni fet realitat. Aquest Númenor que No, han si fet tècnicament, és, ja ho vam dir a és l'inici, un és somni per mi, genial. jo vaig flipar. Jo ara Però fins aquí. m'acabo d'imaginar una manera que m'hagués agradat veure-ho. Recordeu que quan els paupilosos se'n van cap al sud, que fan cap justament al costat de Mordor, apareix el mapa, no? Sabeu que van cap allà? Doncs en aquell moment podies haver aprofitat. Arriben els paupilosos, s'esperen trobar les Terres del Sud o al costat, allò tot verd i tal, aprofites i canvies el mapa i que hi posi Mordor. Però clar, no és és una mica després, no? Jo crec que no acaba d'encaixar massa bé. De totes maneres, crec que és evident. No fa falta insistir en que allò és Mordor. No, està clar. I vull dir una altra... Ja ho sap. Vull comentar una altra cosa per veure què en penseu. Sí, endavant. I jo crec que... I jo aniria ja cap a l'altra sèrie, perquè jo crec que hem parlat bastant d'això i crec que ens hem cagat suficient. Bueno, no Podríem hem cagar comentat més. gaire coses dels punts clau que has dit. Bueno, Parlaves sí. de la relació entre el Durin i l'altre, no sé què. Sí, és una de les coses que volia comentar. Bueno, dues coses que volia comentar. Un moment, que tinc aquí unes alertes que vull carregar-me, perquè si no... Bueno, no se sentiran. T'ho dic per tu, si vols ho dir. És a dir, no cal que ho Sí, a veure, és diguis. que tampoc vull aprofundir a tot molt, vale? Podem comentar aquestes coses, però una de les coses que vull comentar... Bé, comentem això és que comentem això de Durin i Elrond i després anem al Forjat dels Anells, val? Perquè també té tela. A veure, a mi no em desagrada els moments aquests, però crec que són amb Durin. Però és com... Elrond no té res més a fer que anar i venir, bueno, estar per allà, vull dir... És com si fos casa seva tota l'estona, vull dir... No sé, trobo que és com... Això, és com una escena de parella, una mica, val? I després una... Aquesta escena, aquesta relació està basada directament amb Gimli i Legolas. I és un recordatori de que els nans i els elfs poden ser amiguets i l'única relació que hem vist d'aquest tipus al cinema és aquella, per tant, te la copien i t'hi posen una versió de Zendado que hi ha moments que són una mica ridiculets, no? Va sopar... Tens raó, Elrond, per l'amor de Déu. L'Ed Cavaller diu, collons, necessita el Mitril i l'ha de convèncer. Sí, però... O sigui... Això és a posteriori. Sí, però és que fins que... O sigui, hi ha com... És que no sé com explicar-ho. És un rotllo que, si trec certs trossos, m'està bé, més o menys, val? Però és com hi ha moments... Hosti, pensava, una altra vegada aquests dos ja passats, bueno, tio. I les discussions amb el pare de l'altre, tio. Però hi ha moments genials, o sigui, el tema de la taula... a mi em va fer molta gràcia, el tema de que estan dinant i li diu aquest material de la taula, nosaltres el fem servir per honorar, bla, bla, bla. Sí, el tema del Mitril, jo quan van... El Mitril va... Hòstia, dius, el Mitril, o sigui, així van trobar-lo i així... Saps? Vull dir, això està ben fet. Això està guai, o sigui, el tema està bé. El que passa és que trobo que, com tot, m'avorreix una mica, val? És com tot el rato... O sigui, jo si tanco els ulls veig en totes les escenes la mateixa escena. O sigui, sí. Encara que hi hagin diferents diàlegs, però és la mateixa escena tota l'estona. Perquè és el que dèiem dels 5 primers capítols. És a dir, en lloc de donar-te una miqueta d'això, d'aquesta relació d'amistat curiosa que tenen entre ells dos, i anar a l'important, que és que el Mithril... L'escena aquella de com se genera el Mithril és genial. El moment en què descobreixen el filó que va cap a baix i cau no sé què i es desperta el Balrog, això tots és el que volem veure. Sí, espera, una cosa. Perquè perds temps allà. Lo del Balrog... Sí. Bueno, estem amb el mateix que lo de Mordor, val?
Què és això del Balrog? Què és això deixar-ho així? Què és això ensenyar la tita i marxar? Sí, però... Molt bé, allò. No perdis el temps amb l'Elrond sopant amb la dona del Durin. Va ser fotre una hòstia. El pare discutim amb el fill que me has decepcionado. Potser, quizá la decepción eres tu. No, marxo d'aquí. Què és això? Què és això, castellà? No estic entenent el que estàs dient. Jo l'he vist en català i en anglès. Tractem-nos com adults, sisplau. A veure, jo tinc amb el tema del Balrog, és que jo estic parlant de coses que quan vaig veure vaig dir, no, tio, o sigui, ho pots fer bé. Un problema tens. Doncs que me l'ensenyen sencer. Han agafat el 3D del Senyor dels Anells i l'han ficat allà sencer. Tio, lo guapo que hauria sigut. I firmant-se la fulla n'hi havia prou. L'emoció que hauria sigut fos i els ulls, o jo què sé, o simplement... la fulla cremant ja n'hi havia prou. La fulla cremant, o que es veiés el foc de fons o el que sigui. O sigui, dius, per què me l'ensenyes tot? Però quin poc respecte al Silmarillion. Vull dir, si el Balrog es desperta, se'n van a la merda tots els enans. No poden tindre respecte al Silmarillion, no tenen drets. D'igual, aquest Balrog, tal com el coneixem, tal com obre els ulls, se'ls carrega a tots. Sí, exactament. Que una altra cosa que jo volia parlar abans és la degeneració també dels elfs respecte a lo que és Tolkien i lo que és el Senyor dels Anells. Què és aquests elfs morint per ells? Perquè els lluites amb orcs, així amb espasa... En recordeu? Legolas l'han tocat la cara algun cop amb les 3 pel·lícules? Els elfs eren putos amos. Home, però en moren molts. Però perquè eren batalles de 50 milions contra 50 milions i morien. També és veritat, però vosaltres us en recordeu. Vosaltres en recordeu el Hobbit, crec que és. No, mentida, a la segona, el Senyor dels Anells, a la sèrie que hi Les 2 torres. Quan arriben... L'Abís Metal. Quan arriben aquells elfs tots trajats que caminen tots junts, pop. Te recordo qui és el comandant d'aquella escena. Comandant que no hi pinta res allà, Bueno, no hi pinta res. Però els elfs eren una cosa... Eren semideus. Vull dir, què és això de l'elf aquest, el del poble aquest, lluitant amb un elf gran, que li fot punys i tal, igual... No, els elfs no són putos sants, són semideus. Aquí entrem en la part que és inventada, val? Llavors... Inventada però degenerativa de l'obra. A veure, en definitiva, els elfs són una mica merdes en aquesta d'això. Molt, perquè no ho són així. Fins i tot allà dient, ai, que ens anem a la merda i tal, són tristos, o sigui... Mira, has anat amb una cosa que no m'agrada pràcticament gens. El Gil-galad, crec que és el personatge més mal fet de tots. És a dir, és un tio que el podries veure en una taverna de Madrid, però fent de rei dels elfos jo no... Sí, però també el seu paper no t'importa. Bueno, però si fos una mica més cerimonial i tal... Sí, però que no t'importa el seu paper, que tot... Com es deia el pare de Legolas al Hobbit? Com es deia? Aquest és Celebrimbor? No. Com? Quina, perdó? El pare de Legolas. Celebrimbor no és el pare... És el rei del Bosc Negre, ara t'ho dic. Com es deia aquell tio? Veus? Aquest sí que té pinta de rei. Gil-galad? Gil-galad. Jo li dic Gil-galad, tu digue-li com vulguis. És a dir, tots mos entenem. El pitocat diu Legodat. Thranduil. Thranduil pot ser, sí. Allò sí que era un rei elf, era cabró, perquè estava fins la polla de la Terra Mitjana, però ja tenia aquella pose de senyor dur. Clar, és que és això, és a dir... I a més, tenint l'escena que tenim al principi del Senyor dels Anells, on hi ha la batalla, que surt Gil-galad, correcte. Aquell senyor te'l creus que és el mandamàs de tots els putos elfos de la Terra Mitjana. Van morir molts elfs, però... És igual, però ell te'l creus. És a dir, és un senyor que imposa. Aquest de la sèrie... És que és això, el que poses una tapa a la taula, però poca cosa més. Aquesta lluita a punys amb un orc, perquè era com... Fixa que fica un orc com molt gran, com molt corpulent, i diuen, vale, això compensa. Aquest elf, un elf ve de Tolkien, aquest se'l carrega sense tocar-lo. Què és això de lluitar i fotre punys allà? A veure, això no em va agradar, No, home, no. El tema és aquest, no? Que al final, jo crec que és... Mira, de guió jo crec que hi ha problema de guió, però jo crec que és més problema de direcció. Per això mateix que heu dit, no? O sigui, encara que el guió... Bueno, però per això un guionista escrivint ja una batalla igualada entre un elf i un no sé què, no et dic d'això, dic del rei elf. És el rotllo... Gil-galad. Sí, és el rotllo que vale, tens un guió que no està a moda això, reforça en la interpretació. I no té culpa els actors, perquè els actors poden ser molt bons interpretant, però si un director no els guia bé i un director els frena, saps? És perquè jo crec que els actors
són molt bons, els actors que hi ha. No? Jo crec que tots són molt bons. El problema veig de direcció. O sigui, Sí, però hi ha vegades que el càsting no l'encertes, Pot ser, és a dir... sí, per això, que, bueno, o que han ficat algun que no és el seu paper. Val? Després parlarem de la Casa del Drac, no? Hi ha algun personatge que si no encertes bé qui l'interpreta, sí. per la seva pròpia cara, sense voler, és a dir, no per bé o malament que actuï, sinó per la cara que té, ja no te'l creus. I passa, a la Casa del Drac passa. Bueno, hi ha un personatge que a mi també em passa. Ara anirem, perquè acabarem ja, amb el tema del Forjat dels Anells. No us va agradar? O sigui, També no veig cosa... Digues. La casa del coleccionista, aquells anells a taula brillants, us recordeu? Sí. La teletienda que feien als tantes, Sí, que però venien anells tampoc d'aquests. són tan diferents dels que es veuen al Senyor dels Anells, No, però és que el problema és que els ensenyes al Senyor dels Anells. Per què no fas els mateixos, tio? Això sí que no ho Era entenc. ben fàcil, Sí, són molt una mica fàcil. diferents. El de Galadriel és molt No llueix diferent, tant, sí. Molt diferent. Bueno, Però preciós, el de Galadriel. Me'l volia comprar jo, per mi. Però a part d'això, no sé, a veure, hi ha gent que han dit, que he sentit o que m'han dit que això passa així, els llibres i tot això. Passa d'una altra manera. Espera, no. Dic una cosa concreta. Vale? A veure, si ho dic bé, perquè sempre ho dic malament, aquests noms. Celebrimbor? Sí, no? O Celebrimor, digue-li Bueno, com vulguis. Celebrimbor. Ja mos entenem. Celebrimbor és molt guai, Celebrimbor em vola més. Doncs Celebrimbor, Bor. A veure, no està rient, fill de puta. A veure, digue-ho tu. Shendeluz. Celebrimbor, ja està, Celebrimbor. Perquè és molt més castellà, això. Però és que Celebrimbor... Però digue-li Celebrimor. És igual, va, tireu. Celebrimbor. Celebrimor, que el don A veure, mengeu-me els ous. No em lieu. Va, tira. Celebrimbor. Bueno, ja mos entenem, sí, és igual. El senyor Ferrer de puta mare d'Anells, que li ve el Bram, és que ho has de dir així sempre. Digues Olbram, no hi ha cap problema. Olbram de Kellogg's, senyor Olbram de Kellogg's alias Sauron al reverso, li ve i li diu, hòstia, potser podries combinar això, i diu, doncs no hi havia pensat. O sigui, No va així. És així. Home, ficava així, tio. És No va així. així. No, espera, deixa'm acabar, que vull ficar-li la cirereta. A més, el tio, el Olbram, s'aixeca del llit allà, rotllo he follado en casa de otro, saps? Estic a la casa d'un altre, que he fet un polvo aquesta nit i m'he llevat aquí. S'aixeca allà mig vestit, bueno, no, crec que estava vestit, però el meu cap estava mig vestit. S'aixeca i li diu, home, Celem, li dic així, Kelem, no, Brimbor, què tal, Brimbor? Què tal, com anem? Hòstia, jo també soc ferrer. Home, no sé qui ets, però... Hola, què tal? Per què no fas això? Doncs sí. Doncs mira, doncs ho faig. Aquesta és l'escena. No, jo crec que us estan cegant l'odi. És a dir, o sigui, el Celebrimor primer ho prova d'una forma, que és la típica forma que fan tots els ferrers, que dius, a veure... Deixem-me continuar després perquè tinc una altra cosa que crec que és més criticable, Primer ho fa d'una forma, que és ajuntant-los, i no funciona. I l'altre li diu, no, és que no els has de forçar que s'ajuntin sols. Ja està, vale? És una excusa de merda perquè hi participi ell, però no va, com deies tu, de no, s'aixeca un dia i li diu, fes-ho així, hòstia, sí. La sèrie és una mica així, Ve un fulano, el mestre de la història dels ferrers i tal, i li explica el que és una aleació. Por favor, tio. No, però és una aleació màgica, que no ho enteneu. És màgica. Mithril, que no l'han tocat mai en sa vida. I Sauron ja ho sap, això. Però sap que és una aleació, no? Sap què és? Bueno, sí, que no funciona l'aleació tradicional allà. Que has fet fins ara. Però no ho han intentat. Els ous. Jo el que critico, per exemple, és que no haguem vist res de com collons fabriquen l'edifici per fer els anells, que és una cosa important, que ho diuen un dia i l'endemà ja està fet. Sí, això també, però... Per què cony... O sigui, si ha de ser la forja més important de la Terra Mitjana, que ho diu el mateix Celebrimor, no, fotrem aquí una forja de caldeu. L'endemà la tenen feta, per favor. Dedica-hi 5 minuts, almenys, no? Explica-ho. M'és igual el tema de que apareix per allà el Sauron i diu, escolta, que això ho fas malament, no? I fes-ho així. És una mica cutre, sí,
Però, bueno, és... Bueno, i sí, això que diuen al xat, clar, parlem de Halbrand, hòstia, és que és de dir Olbram, sempre diré Olbram, Sabeu que és Halbrand, però és Olbram, per mi. I el Halbrand arribant al sud i que el presenten com a rei, allò la Galadriel se'l troba en una barca, diu, mira, tinc això. Diu, hòstia, ets el rei. I va allà, que és el rei. I després, clar, al final se n'adona i ha de llegir-ho en un paper, vale? De dir, hòstia, però si ho has robat, això. I dius, i no podries haver dubtat una mica que ets la puta Galadriel? No podries haver dubtat una mica que un tio amb una pedreta, bueno, no sé si una pedreta, un emblema... Són micos. Podria, no sé... Però és que, a més, aquí el bo és Sauron, perquè no menteix mai. Tota l'estona li està dient la veritat. Ho he tret d'un mort, no sé què, fa anys que ningú és rei, no sé quantes coses li diu. Quan està a la presó, Sauron no ni diu ni una sola mentida. I la Galadriel, enfoscada amb la seva paranoia, s'ho creu tot. I es creu el puto paper aquell que troba a Númenor. Per tant, és bastant absurd, això que deies. Clar, és que és rotllo... No té cap lògica. No? És que tot l'argument es cimenta en això. En què va allà amb aquest senyor, i com si fos aquí el rei de Roma, com si fos Aragorn, perquè també... Bueno, resumint-ho a l'absurd, aquell home porta un penjoll, per tant, és rei. Clar, és això, és que és això. Perquè pot ter un penjoll. I realment fa una analogia amb Aragorn. Clara. No, és que clar, si... Bueno, és rotllo, aquest és el rei, hem d'estar... Ara m'has fet recordar una altra cosa. A mi em va fer molt de mal el tema de l'espasa aquesta, perquè portes 6 capítols pensant que aquesta és la puta espasa de Sauron. Ja veuràs quan Sauron agafi aquesta espasa i s'hi fiqui sang, que amb aquesta matarà tothom. És una puta clau de pas, tio. I a sobre amb l'escena... Al principi, l'escena aquesta del canviazo, que és això... El paquet li ha canviat per una destral al nen i se'n va al viejo. Sí, o sigui... Bueno, però hi ha una cosa bé, que és que el nen ho nota. Sí, agafa el paquet i diu... Tot el que vulguis. Però no pensàveu que aquesta espasa... Aquest paquet no és el meu, diu. No pensàveu tots que aquesta espasa legendària que... Sí, pensava que era l'espasa. A veure, no una clau de pas, tio, del gas. Clar, però és que... Bueno, però hi ha una cosa pitjor... Se la troba allà... Deixa'm dir això, perquè aquesta escena em va fer molta ràbia. És rotllo, es troba l'espasa al nen, i això, bueno, tota l'espasa i tal, li donen al senyor aquest, i el senyor aquest, un qualsevol. O sigui, una persona qualsevol agafa l'espasa... No és un qualsevol, és qui la tenia guardada. I l'havia fet servir. I què? Que no és un qualsevol, collons. I què? Vull dir, va allà... Home, i què? No és un qualsevol, no és un que passava per allà, és algú que té una mica de background. Jo entendria que Sauron agafés l'espasa i digués, pam, entendria, tot i que sigués una clau de pas, entendria... Però és en un altre lloc, Sauron. No, però que... Sí, ja ho sé, però entendria que... Que hagués estat bé, hagués estat molt bé que hagués estat a varis llocs, que és el que jo em pensava. Bueno, és a dir... jo què sé. És una xeta, la cosa. Mira, podria ser interessant, però és que és això, que és absurda l'escena de vaig allà, faig així i vinga, ja està, tot el... És el que anava al principi, són guionistes... De totes maneres, us recordo que aquella gent no està treballant per Sauron, estan treballant per l'elf aquell corrupte. Sí, però que es pensen que van a Sauron. Que això és una cosa que es pensen, li diuen, ets Sauron? Hi ha una altra cosa que crec que... I diu, no. A veure... Com a detall que a mi em va molestar, no, ho vaig trobar absurd que ho fessin. Hi ha un personatge que ha quedat desaparegut, que tothom dona per mort. No sé si ho puc dir o no. Perquè... Sí, clar. No, és spoiler tot. Això és spoiler tot, pues... Ho anirem repetint perquè si entra algun sàpiga que això és Isildur, senyor Isildur, que se suposa que s'ha quedat mort amb una... No pot morir! És que per què cony fas aquest misteri absurd quan Isildur no pot morir? A veure, a mi... No té cap sentit, estàs perdent el temps, fes-ho amb un altre personatge. A mi no em amb l'Olbran, amb Sant Pere, amb l'Elrond. Ara, crides tant que et talles i tot. Però bueno, a mi això no em molesta perquè, vale, nosaltres sabem que no pot morir, però ells no.
Llavors, és igual, el misteri aquest, a mi m'està bé, aquest misteri. Bueno, amb això tens raó, però... Vull dir, a la segona temporada ja apareix... Home, vull dir, nosaltres ho sabem, però ell no, llavors és igual. Però clar, ells no miren la sèrie, saps? Però és que això, pens del punt de vista de la sèrie, s'ompli capítols Sí, et treu emoció perquè saps que aquest no està molt. capítols, tio. Ara serà pitjor, mira, firma-ho. Ara haurà perdut la memòria, ja veuràs. Ara se'l trobaran i no recordarà qui és. I a poc anirà recuperant una miqueta fins a ser el... Per favor, segurament. És que la segona temporada no la veig, és que no la veig. Passem als dracs. Espera. Explotarà un altre volcà i recuperarà la memòria del cop. A veure, unes coses que han dit, simplement per donar una mica de veu al xat, que si no... M'estan insultant moltíssim, imagino. No, a mi, però és que la meitat los conec. Sí, no, t'estan donant raó a vegades i a vegades no, però... Bueno, no està malament, tu. A veure, a part del Mitril en pinya, que m'ha agradat molt del Pitu Hype, reivindicaven la dona de Durin, que és el personatge amb més matisos de tota la... Li falta barba. Li falta barba, però vull dir, és el personatge que té emocions i coses. De fet, Durin també està ben fet, jo crec. A mi m'agrada. No, sí. O sigui, els nans estan bé. Per mi, jo crec que és el millor que han fet. Sempre. L'armadura dels nans és molt xula. És molt guapa. És molt xula. La caracterització és excel·lent amb els nans. Molt bé. Potser a la ciutat li falta una mica de glamour, no? És a dir, sí que al principi es veu molt gran i tal, però no te l'ensenyen massa. Potser podien haver currat una mica més, però bueno, està bé. Bueno, però està... A veure, a part d'això que veia que l'escena era sempre la mateixa, els nans per mi són els que estan més ben fets com a interpretació i matís, vale, del personatge. I aquí, bueno, diuen que també estaria bé treure totes les lleis argumentals dels elfs i deixar només els nans, que també és... Realment, tot el que és Elrond podria haver sigut Elrond i els nans i deixar tot l'altre, perquè al final... No, perquè necessites els altres personatges. Sí, però tampoc fan res. Has de pensar que els anells els han fet i ja necessites saber qui els portarà. Sí, no, però les parts concretes ja està. Però imagina't que ara de cop i volta t'introdueixen a Gil-galad, clar, no? Sentit. Sí, però l'Elrond anant i tornant, que sols viatges l'Elrond, perquè poca broma, on hi ha els nans... Bueno, no sé, caminant deu ser un trosset, no té unes bones cames. Però tenen cèrvols d'aquests. Sí, doncs no, el cèrvol no s'ha vist, mira que hi ha molta pasta, però no han ficat un cèrvol, Els van caçar, al principi els van caçar. Allò anant i tornant, Elrond, han dit, té tiquet restaurant per anar a la casa dels nans, vull dir, allà a les mines. Bueno, jo crec que hem dit molt de... No vull parlar més d'aquesta sèrie fins l'any que ve. Jo crec que les altres seran... Excel·lent. Tenim moltes coses a parlar, però crec que anirem més al gra.